les escoles, col·legis, no, escoles, centres de majors, centres d'adults, en el que te quilden, diu, mira, podries venir a parlar de plantes, i vas allí, vamos, encantat, perquè vas allí i contes un tipus de plantes, parles d'un tipus de plantes, que puguen cridar l'atenció, que puguen fer records, i que a la volta la sorpresa, que combinen les dues coses. Ah, jo, ah, no? Quan vas en adolescents, què tires mà de què? Vaig a dir-vos unes coses que són plantes prohibides, no vull que isca d'aquí, i venenoses, i al·lucinògenes, i afrodisíaques, no és tant d'alguna rellas vaporator, i tal, que era una remolica, però no, per favor, que no isca d'aquí, i dius coses que són de coneixement comú, que no passa res, però clar, només uses una tècnica. Això no té sentit dir-li a uns xiquets de 6 anys. Plantes prohibides, eh? Però per a un adolescent, potser el morbo de la prohibició, sí. Allò era al·lucinògena. Home, se posen. I en els xiquets trobaràs una altra cosa, és jugar al millor amb les plantes. Mireu què faig això, mireu com sort. Plim, sí, sí, no? Sí, sí. I a partir d'ahir, entre ara anem a veure com és per dins. I anem a instar, mira, vaig a xupar la raó. Ui, la dolceta. I ja està, mira el color. I mira com la posa en aigua i el color. I mira, xiquets. Per tant, el treball que continuï fent, agradabilíssim, de divulgació a través de la didàctica, de continuar entusiasmant-me, ho passa bé. L'altra és exigir des de camp, en gent. Gent o en amics. Moltes voltes va aprendre jo primer, eh? Vaig entendre que sap moltíssim més que jo, que de plantes, que suposadíssim, i va ser ell. Sí, saben coses que estan al dia, molt més que jo, perquè som de la feina, i jo, no es pot, jo. Fonamental és de voler aprendre. I podràs després transmetre. És el que t'ha comentat abans. Sí, sí, exacte, és el que vols aprendre. I després, en excursions, deixes, que a vegades el problema està que dius, tant en altre lloc d'excursió etnobotànica, plantes i més. I després, en 20 metres, has consumit les 3 hores i dius, però si no m'ha anat, bueno, però és que aquí, és que no hem parat, esteu bé que ha preguntat, mira que sóc mal preguntant-me tantes coses, jo, però no podeu. I quan estan, és que cada planta. I ara, de repente, comencen a veure. Havien passat gent que havia passat 25 voltes, però el mateix costa no sabia quina. I de repente, ni idea. Ara, de repente, veuen que és tot un món ple d'una quantitat de plantes que no s'hi podien ni imaginar. A vegades he fet l'experiment de dir-li, quantes plantes penseu que anem a veure en el camí este o en el descampat del costat de l'escola i potser han fet en pares perquè després puguen ensenyar als seus fills a fer l'excursió de pares. Uns 3 o 4, tal. No passa res. Ara anem a veure. Pim, pim, pim. Comportava ja 35 plantes. I un rocle, potser... I un rocle de no res, un descampat del costat, eh? Sí, sí, sí. Però no mos podien ni imaginar. I el problema del repte també, has de jugar en el que tu aportes i en els reptes que li poses i reptes que a més puguen superar ells. Podem comprovar-ho? Ai, però això és diferent. Ai, va, i que bonica. No l'havia vista mai. Com que no, si la tenies davant, no sabies mirar, per tant no podies veure. Les passejades. L'altre gran paquet. Bé, si vols ho deixem així, Daniel, perquè vols que anem a dinar? Anem a dinar, ho pareix. Vos ho hem guanyat, no? Sí. I a més farem també la part endobotànica, gastronòmica. Gastronòmica, clar que sí. Moltes gràcies. Vinga, ha sigut un plaer conèixer. Molt bé.